començaments d'en Joan varen ser cap als anys 70. Ell estava fent el servei militar, però ja treballava a Ràdio Popular. Ell va començar com a tècnic, és veritat, però la seva influència i la seva capacitat d'iniciativa transcendia la part tècnica en moltes coses. Ell suggeria, proposava, s'implicava en altres projectes. I una persona que amb una energia vital i absoluta que contagiava tot qui estava de vora ell, amb una força que si no hagués set amb aquesta energia això, hauria estat impossible estar treballant amb ell, perquè era d'una energia des que entrava fins que sortia amb unes jornades maratonianes que com jo no havia vist mai enlloc. Allà que feia aquest programa, ell s'encarregava que hi hagués l'equipament, de fer els anuncis, de fer els guions, d'emetre-ho, era un todoterreny, una persona molt polivalent. A Radio Èxit es feien magazins, es feien informatius, es feien programes electorals, es sortia en el carrer perquè la gent sabés el que passava en els pobles, en els barris. La gent te cridava dient «Mira, a tal lloc està passant tal cosa». Allí on hi havia la notícia, allí anàvem. Tant la gent, compartir la ràdio amb la gent, realment és el que a en Joan Tur més li agradava. No calia dir en Joan Tur de la ràdio tal, tothom sabia que era en Joan de la ràdio. Si me diguessin que hi havia dos Joan Turs, m'ho creuria també, perquè estava per totes bandes. Crea Radio Èxit, crea la televisió d'Eivissa i Formentera, crea Global Ràdio, amb iniciatives noves i amb bons productes i amb bons formats nous. I aquesta capacitat d'iniciativa, aquesta capacitat d'emprendre idees noves en el món de la comunicació, la va tenir sempre. Buenos días a todos los bailongos y bailongas de Ibiza Global Radio, a los que estáis conectados en Ibiza y Formentera, 100.8 FM, 98.8 FM en Palma de Mallorca. Com que els meus pares estaven hores i hores a l'estudi, que no hi havia manera de treure'ls d'allí, jo també em passava moltes hores allí a la discoteca, els hi arxivava discos, ells feien els programes i deixaven un paquet allí i ja des de molt petitona intentava descobrir aquest fantàstic món. Justament quan estava l'últim any de carrera va ser quan va néixer Ibiza Global Radio. Vaig venir corregent cap a Eivissa i em vaig posar codo a codo amb ell a intentar absorbir tots els seus coneixements i a intentar donar forma a un producte que acabava de néixer, que era Ibiza Global Radio. Volia fer una ràdio que no li diguessin com i de quina manera ho tenia que fer. Jo crec que ell tenia una idea molt clara de lo que volia que fos la ràdio musical d'Eivissa. Els meus fills sempre han viscut la ràdio i han sentit l'estimació que hem tingut tant son pare com jo en aquest mitjà. I sobretot quan va entrar l'informàtica a la ràdio, quan es va digitalitzar el món de la ràdio, els Revox, els cartutxos i totes aquestes coses que usaven ja anaven quedant obsoletes, entrava jo allí amb un ratolí i un teclat i jo li feia com d'enlace digital. Jo gravo la cunya amb una falca amb 2 clics i ell agafava una cinta magnètica i la tallava quan s'equivocaven i pegava con pegamento. Era un artesà de ràdio. Nosaltres som gent de ràdio, però ell era un artesà i un romàntic. Jo sí, he estat molt dins la ràdio, moltíssimes hores dins la ràdio, però on més he estat que sí que podia ajudar-lo i sí que podia estar amb ell era en el camp. I d'això sí que m'ha ensenyat bastant. Patos, gallines, aquí hi ha de tot, que ell era el seu orgull. Hi havia una relació de companys i tal, però el que passa en aquesta vida és que 2 companys de feina s'enamoren i decidim al cap d'un temps formar una família. I va ser el començament de tota una vida. No va ser una família només, sinó que 2, perquè vàrem formar també una família de la ràdio. Mai ha deixat a ningú fora ni endarrere. Sempre he tornat a obrir braços, portes i micros per tothom. Era un home, jugava amb els seus fills, jo a vegades m'enfadava perquè li deia «Però com pots deixar que facin això? Però deixa'ls fer, que no passa res». Des del punt que una vegada va anar a portar a la guarderia el seu fill, plorava i me'l torna cap a casa.
I però per què el portes? Diu, home, és que plorava, pobret, i no el vaig a deixar allí. O sigui que sempre ha estat un molt bon pare, la veritat. Per mi no ha estat només un pare, ha estat un mestre, ha estat un icon, ha estat la figura de la que he après els valors també familiars, conjuntament amb la meva mare, i sobretot per mi ha estat un amic, un company. Jo crec que ha estat una persona que ha disfrutat molt de la seva feina, de la seva família, de la gent. Els seus fills i jo tenim aquesta il·lusió de que ha estat un home molt estimat. I en Joan Tur estic ara allà on estiga. Estic segur que estarà animant molt el lloc, amb molt bona feina, amb molt bona ràdio, amb molt bona música i amb molt bona passió. Serà un gran dinamitzador. L'enyoro molt i només li vull dir que me l'estimo molt i que espero que estigui orgullosa de la feina que li seguim fent i que no deixi mai de sonar la ràdio ni la música a Eivissa. Li repetiria que me l'estim i que mil gràcies per tot. És el que li podria repetir coses, dir-li alguna nou. Com diu la meva neteta, que té 3 anyets, estan en el cielo. És una estrellita. I cada nit miram al cel i sempre hi ha una estrella que brilla. I és en Joan Tur.